Avui toca parlar del pilar 5 del framework Atlas de Mitre. En el cinquè pilar del framework ens trobem el pilar de l'execució. I què volem dir amb el pilar de l'execució? Ja hem accedit al model. Ja vam accedir al sistema, ja vam fer reconeixement, ja vam generar recursos per poder fer tot això. I ara ja estem dins del model, ja hem arribat al rovell de l'ou, ja tenim accés a allò que cercàvem, que és el model de Machine Learning, el model d'intel·ligència artificial per corrompre'l, per robar-lo, exfiltrar-lo, pel que sigui. I ara el que hem de fer és executar el dany que li volem generar. En el punt 5è, en el pilar 5 del framework Atlas de Mitre, ens hem de centrar i basar en executar el nostre atac directament en el model de Machine Learning, en el sistema d'intel·ligència artificial al que hàgim obtingut accés.